Noguera mira ja a la propera legislatura amb el tramvia com a futurible, diu, imprescindible. És un projecte il·lusionant, ja és un gran projecte de ciutat i jo crec que un gran projecte de consens. Si parlam del present, al vestíbul de l'Ajuntament, 5 panells informen sobre 10 projectes transformadors de la ciutat ja anunciats. Anuncis criticats per uns grups de l'oposició, segons el Batlle, poc constructius. De l'oposició responsable i no la crítica fàcil de dir que anunciem però no fem, no? Si bé la gran majoria estan per començar, els propers mesos veurem ja alguns avenços. D'aquí a 15 dies començaran les feines del bosc urbà, el canòdrom a Sarriera, que en una segona fase, ja cap a 2020, s'unirà amb l'antic velòdrom d'Estirador. El canòdrom serà un bosc de 16.000 metres quadrats, a prop de 300 arbres, i evidentment les obres ja estan adjudicades i en 14 o 15 dies ja començarà l'empresa a plantejar-ho. Una altra obra important és la reforma del passeig marítim. L'estudi de mobilitat serà presentat en breu als grups municipals. I diu que la intervenció que se vol fer entre Monsenyor Palmer i quasi Portopí no té una incidència negativa en relació al tràfic de la ciutat, no? Ni en el tràfic ni en el pàrquing, no? D'altra banda, Cort vol tenir llesta, abans d'un any, la recuperació de l'antiga fàbrica tèxtil de Can Ribes, que serà un centre per a les arts circenses. L'objectiu és que aquesta legislatura s'hagin acabat les obres i s'hagi adjudicat el servei de gestió de l'escola de circ. També aquesta legislatura, el Batlle confia que començaran les obres de les Torres del Temple, amb una inversió de 2 milions d'euros procedents de la taxa d'impost turístic. I ara mateix, abans de començar les obres, hi ha un cert debat sobre el projecte per acabar d'apuntalar-ho i acabar de millorar-ho, no? Una altra de les fites de Noguera és la desaparició del poblat de Sant Banya. La planificació és vera que era el mes d'abril, però bueno, aquest retras ens fa que el mes de juliol jo crec que puguem començar a demolir aquest poblat que tan mal ha fet en aquesta ciutat. Projectes que seran una realitat, però que hauran d'esperar un poc més, són la rehabilitació del castell de Bellver i la millora del bosc i recuperació de la piscina d'aigua dolça, on també hi haurà un aparcament.